El senyor Martínez ha vingut amb el seu net a estrenar el nou espai de jocs infantils que s'ha instal·lat a la cruïlla dels carrers de Ramon Turró i de Bilbao. Ell és un dels primers veïns en gaudir de la reforma que s'ha fet en aquesta zona del Poble Nou. Los bancos están muy bien, los árboles, claro, son pequeños, pero de aquí 3 o 4 o 5 años pues habrá sombra para poder venir a tomar el fresco en pleno verano y luego para el invierno pues es agradable estar aquí. En total s'han remodelat 12.000 metres quadrats que han permès ampliar la zona de vianants del carrer de Ramon Turró i millorar-ne l'accessibilitat amb la implantació de la plataforma única. S'ha instal·lat el sistema de recollida pneumàtica en tota la zona, tot i que encara no ha entrat en funcionament. En el projecte s'ha donat molta importància a la creació de noves àrees verdes. Hacía mucha falta un parquecito así, ¿eh? Aquí lo han hecho muy bien, porque además es del sol, está muy bien enfocado. I quan floreixin els arbres i tot això, serà més bonic el que era, perquè abans era una porqueria això, era un vertedero. En total han estat gairebé 2 anys d'obres amb un cost de 2.240.000 euros. Es completa així la urbanització de l'espai que ocupa l'aparcament soterrat de 252 places. Aquesta zona del Poble Nou gaudeix d'una nova cara. Conservar-la d'ara endavant també serà responsabilitat dels veïns. Som nosaltres el que tenim de disfrutar i de gaudir d'aquesta zona i mantenir-les com està avui, que a mi m'encantaria, però bueno, això depèn de nosaltres.